Estació nàutica Costa Daurada. La Costa Daurada és una de les zones més belles del litoral català i una de les principals destinacions turístiques del Mediterrani. La seva privilegiada ubicació li permet disposar d'un ric i variat territori amb un ampli litoral, banyat pel mar Mediterrani. Sota el paraigua de l'Estació Nàutica de la Costa Daurada és present l'oferta turística dels principals nuclis d'aquest tram de la costa tarragonina. Poblacions com Salou, Cambrils, Mont-roig, Miami Platja, l'Hospitalet de l'Infant o Vila-seca i la Pineda disposen d'equipaments turístics moderns i ofereixen una àmplia gamma de possibilitats d'oci, descans i vacances. Gaudiu de l'aigua en totes les formes imaginables. I què millor que començar la jornada a les piscines relaxants d'un spa, on a més de gaudir de l'aigua i les teràpies aquàtiques, hi podreu contractar els serveis d'un massatgista professional. Contemplar el paisatge agrest del Cap de Salou des del mar és un privilegi del que podreu gaudir amb veler o amb algun dels vaixells turístics que uneixen per mar les poblacions de la Costa Daurada. I si ho desitgeu, hi podreu fer una capbussada que permetrà refrescar-vos durant els mesos de més calor. L'alternativa als viatges en vaixell turístic o veler l'ofereix el caiac. Això sí, l'activitat requereix un esperit aventurer i una mínima preparació física. A tot plegat s'hi pot sumar la possibilitat de practicar l'esquí nàutic, el windsurf, la vela lleugera o de fer un recorregut amb moto nàutica. I qualsevol d'aquests esports nàutics es pot compaginar amb la pràctica del cicloturisme. I és que bona part del litoral es pot resseguir en bicicleta per carrils completament plans. Estació nàutica de la Costa Daurada. T'ho deixaràs perdre?